El Teatre Fortuny es vestia de llarg per acollir una trobada d'orfeons on s'ha commemorat els 100 anys d'història de l'Orfeó Reusenc, un acte en què s'ha volgut homenatjar les persones que han passat per l'entitat i de la mateixa manera posar en valor el cant coral català. És una nit especial, no? Perquè, bueno, 100 anys no es fan sempre i realment és com un caramelet pels cantaires que estem cantant actualment, però també és com una memòria, podríem dir, de tots els cantaires, directors, socis que han passat per l'Orfeó, que han sigut molts, i que molts s'han deixat hores, s'han deixat la pell, cap aquí, cap allà, perquè l'Orfeó pogués tirar endavant i arribar a 100 anys. L'Orfeó català, l'Orfeó de Sants i l'Orfeó lleidatà han acompanyat el conjunt de Galserà en aquest concert, tres agrupacions corals que tenen una relació molt propera amb el cor reusenc. Els de la capital del Segrià han estat els encarregats d'obrir el concert amb una peça renaixentista del compositor Tomàs Lluís de Victòria. Ens va arribar la proposta i la veritat és que ens va fer molta il·lusió. Primer perquè pensessin en nosaltres, perquè a vegades els de Lleida pensem que mai pensen en nosaltres i ens va fer molta il·lusió. I després per compartir escenari tant amb l'Orfeó Reusenc com amb l'Orfeó de Sants i l'Orfeó Català, que és una experiència, serà segur una experiència única. L'Orfeó Català ha seguit els de Ponent i ha presentat tres cançons de l'obra anglesa Bavarian Highlands. També han interpretat el festeig del català Eduard Toldrà. L'Orfeó de Sants, per la seva part, ha aprofitat aquest concert per retre homenatge a Estanislau Mateu, fundador d'aquesta entitat i també del cor de l'Orfeó Reusenc. Els anfitrions han repassat temes populars catalans i actuals, com D'un temps d'un país de Raimon o Amor particular de Lluís Llach. El concert ha acabat amb una cantada conjunta dels quatre cors i amb el cant de la senyera. Més de 200 persones dalt de l'escenari representant prop de 500 anys d'història.